Tenim aquí els dos troneres i ara la novetat Veus la novetat? és que tenim el Loro. Oita, el Lora. EB3 Fox Oscar Hotel i Alfa 3 Hotel Sierra Lima amb Lora. Que no tothom ho pot tenir, el tanto. Estem al Loro. Almenys l'indicatiu. Esteu al Loro. Un parell de loros, tu. Un parell de loros. Un parell de loros aquí. Oita, un és negre i l'altre és blau. I com és que una antena és més curta l'altra més Perquè a mi, llarga? jo la tinc més petita Perquè i el ell la té tamany- més Una jove grossa. la té més El llarga. tamany sí. importa. La té més llarga. El tamany importa. Més distància. A part d'això, portem aquí APRS a través d'un talqui, o sigui que anem complets. I ja sabeu el que teniu que fer al canal, no? Donar-li un bon like i subscriure-vos. Això per descomptat, perquè si no aquest llavors ho deixa estar tot. Clar, home. Vale? Ho teniu clar? D'acord? Vinga. Vinga. Doneu-lo like. Fa una hora que està així. Clar, doncs i tots els satèl·lits que tenim. Sí, molts satèl·lits hi ha aquí. Sí que n'hi ha de satèl·lits aquí. N'hi ha un pilot. Mira, també Meteosat, ja que ens diu. Ja, oita, veus? Ara fins que no surti a la pantalla, però per mi que aquest aparat ho porta GPS. ¿Y el jamón? ¿Y el jamón y el vino? ¿No perdiste? Sí, el queso estaba. Bon dia. Ei, què passa, troneres? Aquí podeu comprovar per les imatges la bona companyerola que tenim aquí que ha organitzat el Radio Club La Baix, EA3 Romeo Charlie India. Ha sigut tot un èxit de participació, ponències, sobretot tema gastronòmic que ha sigut bastant increïble. Beguda, cafè, tot el que vulguis. Veus, aquí tenim el cafè-té amb l'emissora al costat. Vull dir, està tot molt ben organitzat. Tens acreditacions, tot el que faci falta. O sigui, recomanable 100% de futures edicions, si podeu escapar-vos, venir a Cercs, a Sant Corneli, a participar al Hamfest de EA3 Romeo Charlie India, Radio Club La Baix. Aquí us deixo amb tot plegat. Mira, aparatillos. Bon dia. Hola, bon dia. Què tal? Mira, Ja has esmorzat o no? sí. Ha quedat tot sobre, o sigui que... Ara mos menjaríem... Ara no, d'aquí mitja horeta, un porcinet obert, saps allò, pataquetes, Lo mismo cebetes... te digo. Ven algún día por el radio. Moltíssimes gràcies. Ara li passo el micròfon al nostre alcalde, el senyor Maurici Margarida. Un aplaudiment per ell, sisplau. Bé, moltes gràcies, Maria. Benvinguts i benvingudes. Tingueu un bon dia. Aquí a Sant Corneli treballeu
increïble. I el tio, evidentment, el cotxe no anava dalt del barco, anava dintre la bodega. I el van repetir tot el trajecte. És increïble. I a quilòmetres, La setmana passada, el Salvador Terrassa, Cafeta, estava repetint una estació de l'illa de Pancadaria, 1.009 quilòmetres, en 70 dies. I li vaig enviar un WhatsApp i li dic, Salvador, què tens tu a casa teva? Diu, el mateix que tu, Xavi, un Egnis 200 i un Lilico, no tinc res més. Ahir, precisament, vaig fer una altra conferència a Barcelona. Vam parlar també una mica del tema aquest de Mierda. Aviam, el tema de Mierda. I això ja... Entonces, ¿en qué grupo queréis que lo haga? Venga, va! Romeo Charlie India. Son Fradolic, ¿no? 3-2-9. Venga. El vermut tem. Jo el tinc més petit, ell el té més gros. Exacte. Aquest és el El que passa que l'edat influeix molt, Ell dona cops de cul, no? Jo sí, jo cops de cul. Tu cops de no sé què, però jo cops de cul. Cops de cul jo no, encara no. Bueno, lo important és que li dongueu molt like al vídeo. Això. A la trobada de Sant Corneli, 3 Romeo Charlie India. I subscriu-vos al canal si no ho heu fet. Ok? Vinga. Apa, salut! Cosa que no.